3:30 del matí, comencem el dia ara. Vam anar a dormir cap a les 12, hem dormit 3 hores, però si volem gravar amb la llum, de sortint el sol i tot, cap a Cap de Creus, doncs és el que toca. Per aquí tenim la bici, i ara agafem les coses, les carreguem al cotxe i ens en anem cap allà. Comença el dia, va. Vamos! Primera part del rodatge acabada, no he pogut gravar gaire cosa amb la GoPro, però no la podia portar darrere el mallot, que es veia a la càmera i no quedava gaire bé. Us deixo doncs algunes tomes i tal que he fet amb el mòbil. Ara ens anem per la segona part del rodatge, a la platja. Ens tirarem amb la roba, tal com si haguéssim acabat una ruta. Espero que no estigui gaire fora de l'aigua. Joan, què opines de les rampes de Cap de Creus? Puja, tot puja. No, poca broma, 600 de desnivell en 25 quilòmetres, quasi com un port, va. Ens anem a banyar. José, que ya estaba en el agua. Míralo, míralo. Con las botas y todo, Pulpo de Alicante. A la agüita. Freno. Flipa. Bueno, aquí estem fent el vlog del col·lega, Sergi. Bona gent, aquí el teniu. No es veu un pijo perquè això és una GoPro. Però bueno, us anirem informant. Què tal, nois? Com va? No sé qué grita, Què tal? Aquí estamos. Ahora. Sí, no sé, a mí me mola. Bañito, fet. José, ¿qué tal? De lujo. De lujo, Esto es un lujo. Crema en els peus. Segona part del rodatge a la platja. Bueno, Hugo. Joder, Hugo, Aviam tio. per on ens fan baixar. on vulgueu? Què voleu fer, això o...? Home, jo potser trobo guapo això, no? Vale, pues us heu de posar allà, Sí, sí. Vale, pues som-hi, vinga. Vinga, va. José María, ¿qué quieres Una hacer? part del rodatge. José dormir. Está ya. La red que estoy leyendo. Dime, ¿qué? ¿Qué quieres hacer? Vaya tela. Es como un frame guide. Vale. Anem? No, ¿qué? No me trata de sube, baja, lo decís, Ah, no, pero si ya es lo que toca. No estoy a gusto y me quiero ir a casa. Vamos pa casa a dormir. Ara, espera't, que jo vaig a buscar un institut, amor. Ah, Que José María està vingut amb mi, però jo vaig a un altre lloc. vaya calor. Ara te'l Ara dinar recullo. i Perquè a no dormir. cabells hay tres. Perdó. Arribem a la casa, per fi, després del rodatge, després de tirar-nos al mar no sé quantes vegades. Veig amb els peus destrossats. A toca dutxar-nos, picar alguna cosa i descansar.
Aia. Segon dia de rodatge. Avui començarem a gravar doncs, tota l'escena d'esmorzant i tot. I mireu això, les vistes. Brutal. Ara anirem a esmorzar una mica i gravar. Coffee. Vaya vistes que hi han. Ja han arribat doncs, el càmera i tots, així que ara ens en anem a gravar. Ara no sé si podré gravar gaire cosa, però, perdoneu la veu. Quin has vist un No. No, Sergi. A veure això. Esteu allà amb un cafè? Sí. Brutal. No sería mejor que una soledad, pues. No. Tot. Petit break de la primera part. M'he agradat per aquí. Ara fem una pausa, menjarem i seguirem. Vamos. Ja hem acabat tota la gravació d'interior de la casa, vestint-nos amb els mallots, sortint doncs del llit, del lavabo, i per aquí tenim tot el material que s'està passant a un disc dur, fotos, tot doncs que s'està passant, carregant bateries aquí de la càmera, que això sembla un ordinador del 2010, fa un soroll que flipes. Ara estem fent una petita pausa, d'aquí poc seran les 12 del migdia, aquí tenim algun del material de José María, i ara ens anirem cap a Baix a Cadaqués a gravar escenes, doncs, menjant l'esmorzar, diguéssim, que paréssim doncs, esmorzar mentre estem anant amb la bici, no? I res, ens esperarem a que vinguin. Mireu, per aquí tenim això. La típica claqueta, que la veritat mola molt, ens hem fet una foto molt top per Instagram, ja us la deixaré, i ens anirem cap a Cadaqués. Així que esperarem a que vinguin i anem per marxar. I per aquí tenim la càmera amb la que graven. Per aquí es veu doncs tota la imatge, l'òptica, ojo amb la càmera, I Déu-n'hi-do el que pesa. Pesa molt. Aquí una pantalla, aquí es veu també el que estan gravant amb la càmera. És curiós, D'aquí l'Ernest per penjar la foto, cafetera, olles, per tot el tema de gravar amb el cafè. Una passada. I les vistes d'aquesta casa que són precioses. Vinga, va, anem a esperar l'equip i ens anem a esmorzar. Anem per gravar l'esmorzar. Ara carreguem bicis a la furgo. Per aquí ens tenim la motxilla amb casc. Mireu això. Furgoneta, mare meva, com està. Ens anem cap al centre de Cadaqués a veure que esmorzem. Serà la 1 del migdia, però da igual. Magia del cine. Ja hem arribat al lloc on hem de fer l'escena de l'esmorzar. Portem les bicis. Tenim el Joan. A primera línia de platja, Y aquí está el equipo. Mira, Carles. Vaya camarote.
Jefe. Bueno, aquí estem una jornada més de rodatge amb el Pere, el Cristian o Sergio, com es digui, el tio aquest. Li he robat la càmera. El tio s'està portant bé, està rendint bastant, bones cames, bona gent. L'únic problema és que no li agrada la cervesa. L'ha deixat sencera. Però bueno, aquí estem, cada que és. Els estem tractant bé, estan currant molt, els estem tractant bé, perquè els portem a llocs que són bonics, una casa bonica, un restaurant bonic, un lloc molt bonic per anar amb bici, potser dels millors que no he estat mai, si no, millor. No sé, Sergi, jo espero que vegis aquest vídeo i pensis quina sort poder haver treballat amb ell. Vull repetir, vaig com boig. Bueno, recorda-ho sempre, vale? Ja, abraçada. Però torno a dir. Aviam que em trobaré després amb la boca. El café no se deja, pero la cerveza somos ciclistas. ¿Qué pasa esa peña guapa? Es el autostopista d'ayer. Vamos, rodatge mentre mengem, fet. Ens hem inflat a pa i a pernil. I ara toca menjar paella a casa. Vinga. Ara carreguem les bicis un altre cop a la furgo i cap a dalt a casa, a dinar. Si lo tienes todo pagado aquí. Sí, bueno, jo de moment el tinc pagat el sou, però he de tornar. Rodatge de l'esmorzar acabat. Ja som a casa. Anem a veure... Ojo! Llegar y besar el santo. Chavales, ¿cuánto tiempo? Me voy a coger un Nokia de estos de antes. Aquí los cafés. Anem a deixar les coses a baix, a l'habitació i cap a dinar. Voy a grabar la part de la paella. No me miréis. Anem a gravar la part de la paella. Aquí tinc la taula preparada. Avui sí. Pero esto no puede salir. Hombre, no puede salir. Dice que no puede salir. No jodas. Pero ¿está la paella ahí dentro? No, está la llegada. A ver, no hay una manguera ya, ¿eh? ¿Puedes sacar? Esa maleta ahí la puedes sacar, Julia. Sí, pesa o no pesa. Ni tan mal, ¿eh? Gracias, mi amor. Cubatita, ¿no? Oh, vodka Red Bull. ¿La mía cuál es? Tira. Así, todo así. Aquí. Ya está. De locos. Gordos. Ben gordos acabarem. Només podem que menjar. Pues aigua, una mica de Aquesta? Sí? Sí, pasamos una forquillita. Hi ha més paelles aquí que a Montserrat. ¿Qué tal está? Hemos terminado ya. Por fin. Vamos. Doncs per aquí ho deixem. Rodatge de Sirocco finiquitat. Evidentment en uns dies doncs, també us portaré el vídeo de lo que ha sortit d'aquí. Totes les fotos ho tindreu al meu Instagram, que el tindreu aquí baix. I una experiència inoblidable. Superbona gent, superbona companyia. Vistes increïbles. Mireu això, si la casa és una passada. Deixeu un bon like al vídeo, subscriviu-vos i ens anem veient per aquí. Ciao. Ara toca el viatge de tornada. Vamos!